Ramon. Hola a tots i totes, benvinguts a un nou Fem Esport. Avui, com cada dijous, estem amb vosaltres per aportar-los el poliesportiu de l'esport de la nostra comarca, passant, per una banda, per el raspall femení, per eixa data històrica, com va ser el diumenge passat, en eixe primer desafiament de la història del raspall femení d'elit, amb la partida que va tindre lloc al trinquet de Bellreguard, entre Victòria i Amparo, front a Aida i Mar. Comentarem esta partida i també parlarem d'un campionat, el que es va disputar este cap de setmana en la pista Toni Herreros del Poliesportiu de Gandia, campionat d'Espanya d'esport adaptat per comunitats autònomes. Estos dos temes cobriran, sobretot, el programa d'avui, que comença ja, així, en Fem Esport. I com veuen a les seues pantalles, este diumenge va ser un dia històric per al raspall femení. I és que es va disputar el primer desafiament de la història del raspall femení d'èlit entre les quatre jugadores que veien a les seues pantalles. Victòria de València, junt a Amparo de Montcada, es van enfrontar a Aida de Moixent, junt a Mar de Bicorp. Una partida, la del diumenge, que a part d'eixa faceta esportiva, que ara comentarem, va ser història, perquè per primera vegada una partida de raspall femení es considerava un desafiament, mai havia hagut en tota la comunitat valenciana, mai havia hagut en la història de la pilota valenciana un desafiament de raspall femení, ni de pilota valenciana femenina, i a més va tindre eixe condicionant de que el trinquet de Bellreguard, que és on va tindre lloc, on va ser la seu d'este desafiament de raspall femení, va estar de gom a gom per presenciar esta grandíssima partida, que per cert començava amb 1.000 euros de pot per a les jugadores de raspall. En lo purament esportiu, victòria de l'equip roig, composat, com deia, per Victòria de València i Amparo de Montcada, per 25-10, front a Aida de Moixent i Mar de Bicorp. Parlarem amb elles allí després de la partida. En primer lloc sentim a Victòria de València. Yo creo que de la manera que hemos jugado, o sea, al dominar bastante la partida, hemos hecho que Mar no entrara en juego, entonces, claro, a partir de que hemos conseguido eso, pues, a ver, yo creo que al final Mar no ha jugado a su nivel. Esperemos que este haya sido el primero de muchos y esperemos que a la gente le haya gustado y haya disfrutado. Y es que esta partida entre dos de los grandísimos jugadores de pilota del momento, de dos de los jugadores profesionales de raspall de femení de elite, es va donar d'un costat, del costat roig en este cas, per xicotets de tall. I és que a pesar d'eixer 25-10 del resultat final, el resultat, la veritat, que és prou enganyós, perquè la partida va estar molt disputada durant tot moment. Anem a sentir també l'entrevista que vam mantindre amb Amparo de Montcada. La sentim. En moltes ganes, en molta il·lusió, perquè, bueno, és algo que no sabia fer mai i que me toque a mi, pues molt il·lusionada per estar ahí en la partida. Bueno, la veritat és que al principi nosaltres estàvem prou compenetrats, hem parlat abans de lo que tenien i no tenien que fer i més o menys com tenien que jugar. I la veritat que mos ha eixit tot a nosaltres i hem anat un poc per davant perquè estàvem molt bé jugant, hem començat molt fortes i elles han començat a remuntar a mitjà partida. Entonces sí que és veritat que el resultat pareix que no s'ha jugat, però sí que s'ha jugat. Sí, esperem que a poc a sortir avant i en comptes de ser soles uno, pues vagin fent més i vagin ficant a les altres jugadores. Tinguem una reunió, parlarem tot i estiguem totes d'acord i està tot correcte. Al ser algo que no s'havia fet mai, la gent, bueno, pues volia vindre, volia estar ahí, volia veure la partida, perquè la veritat que és una partida forta i la gent tenia ganes de veure-nos jugar. Elles eren les guanyadores, les de l'equip roig, enfront dos de les millors jugadores de raspall del moment, sobretot Mar de Bicorp, que ja saben que es va enfrontar a Victòria en eixa final de raspall de femení d'elit individual, on Victòria va ser la que guanyava aquella partida. D'entre les jugadores de pilota de l'equip blau, primer sentim al rest, en este cas és Aida de Moixent, que deia aquestes paraules sobre la pilota històrica, la partida pilota històrica que va haver el diumenge en Bellreguard. Sí, molt contenta i molt orgullosa d'haver sigut una de les jugadores que ha pogut jugar el primer desafió, que aquesta sort igual no l'han tingut totes. La partida ha sigut molt renyida,
han sigut xicotets detalls el que ha fet que unes anarem avant i altres arreguin. Però jo estic molt contenta del meu xoc i bueno, espero que tornen a fer un altre desafió. Jo no esperava tanta gent al ser dones i tal, i que igual no plenem tant el trinquet, i el trinquet estava molt ple, tota la gent recolzant, tant a un equip com a l'altre, cada un pues, on postava i tal. Però que ha estat molt bé i espero que aquesta situació es visca més moments. I ahí tenen en les seues pantalles a Mar, de Bicorp. Feia la funció de puntera en esta partida, ella sol ser mitgera quan la partida és de trios, però en este cas feia la funció de puntera en esta partida on van caure derrotades finalment, com dèiem, per 25-10 front a l'equip roig composat per Victòria i Amparo. Mar, de Bicorp, ens analitzava així la partida del diumenge. Pues ha sido una experiencia muy buena porque hemos llegado y el trinquete estaba muy lleno. Sí que es verdad que hemos perdido, pero bueno, es algo que podía pasar y yo al final he acabado la partida insatisfecha porque me habría gustado jugar de otra forma, haber entrado un poco más en el juego, pero al final, recapacitando ahora un poco, pienso que bueno, que cada partida es un mundo y que nunca puedes elegir cómo va a salir, entonces hay que estar contenta porque lo he dado todo, al menos eso he intentado. Sí que es verdad que había muchos 15 que se me quitaban la pelota, pero vaya, que era nuestro objetivo también. Cuando se juega en pareja siempre hay que buscar el quitársela a la puntera para que no pueda entrar en juego y haga el 15. A ver, han jugado muy bien, han sacado todas las pelotas. Yo intentaba hacer los 15 de muchas formas y me costaba mucho. Se ha empezado, yo creo que no debería parar, y más viendo cómo ha respondido el público, que ha sido muy positiva su respuesta. Debido a las circunstancias que hay, pues no se ha podido presentar con más tiempo, porque se presentó este martes, y tampoco ha dado tiempo a que la gente lo sepa de antemano para poder organizarse para venir. En próximos eventos de este tipo se puede avisar con más tiempo, sería mejor, pero bueno, yo creo que dado la respuesta del público ha estado muy bien. Sí, ha habido bastante gente, lo malo es que el resultado de la partida pues no ha sido el esperado. Se esperaba una partida más igualada y a lo mejor eso ha significado que el público disfrutara menos. Pero bueno, ya vendrán más partidas, más desafíos y seguro que hay partidas mejores. I este dia històric es podia viure, es podia gaudir gràcies sobretot al promotor de la partida i a qui ha apostat des de fa prous mesos pel raspall femení. Estem parlant de, per una banda, la família del Zurdo en general i en particular Demi Peris, el gerent en l'actualitat d'esta família, la del Zurdo, històricament relacionada amb la pilota valenciana. I és que si feia unes setmanes parlàvem amb ell per tindre el primer equip de raspall femení d'èlit de la història de la comarca de la Safor i equip de l'Alqueria de la Comtessa, que jugarà les seues partides al trinquet de Bellreguard, en eixa unió de municipis entre l'Alqueria i Bellreguard, ara, en esta jornada, la família del Zurdo, Emi Peris en particular, i el trinquet de Bellreguard en general, feien història de nou fent i organitzant esta partida, este desafiament de raspall d'elit femení. Amb ell parlàvem al finalitzar la partida. L'escoltem. Espectacular. Vol el trinquet així ple de moltes dones, sent jove i animant, com estan animant, pues un luxe. El resultat no marca el que s'ha jugat, perquè han tingut dos xocs que haguem pogut tancar les blaves i haguera canviat el desdevenint de la partida. Però també el de veure és que és una partida amb molta pressió. I jo crec que Victòria i Amparo s'ha pogut templar més els nervis i aprofitar-se de... Que també, a veure, la sort també influeix, perquè si hem de xafar mar dos pilotes al principi, que xafes, haguera xafat Amparo, doncs igual estaríem parlant de que ha anat més renyida la partida. La història fan elles, nosaltres som la ferramenta per arribar a on tenen que arribar. A veure, nosaltres portem mesos ja treballant en elles i a veure, la nostra feina és això, buscar aquest tipus d'esdeveniments per a que elles es puguin lluir i la gent pugui disfrutar d'elles. Jo em quedo avui en el que, independentment de l'esport femení i la pilota femenina en particular, la pilota valenciana ha donat un pas molt endavant en l'esport perquè podem arribar a omplir trinquets a una de les dues aficions, que això seria el més bonic de tots. Ara ja hem obert la caja Pandora, no parem.
Pues a veure, això no és tan fàcil com ho pensem. És que coordinar molts calendaris, perquè per exemple, avui era l'única data que podíem fer-ho, perquè demà ja es presenta el campionat, la Copa Diputació d'Alacant, i ja els caps de setmana tenim coberts en les xiques jugant la Copa Diputació d'Alacant, però només tinguem un foret, en seguida ens inventarem qualsevol excusa. Ahí tenen les pistes d'atletisme Toni Herreros del Poliesportiu de Gandia, on este cap de setmana passat es va disputar el Campionat d'Espanya d'Esport Adaptat per Comunitat Autònomes. Un campionat que, com veuen, va tindre un autèntic èxit d'organització i de participació, on van acudir fins a 120 atletes de 9 comunitats autònomes diferents i, com veien a les seves pantalles, presidits pel president de la Federació Espanyola d'Esports de Persones amb Discapacitat Física, com és Enrique Álvarez. Un campionat, el d'este cap de setmana, on van acudir fins i tot 4 atletes medallistes dels últims Jocs Paralímpics, els de Tòquio, i on la veritat és que, a pesar de la climatologia, cert és que va passar tot el cap de setmana plovent i van tindre que disputar les seves proves baix l'aigua, però així i tot va ser, la veritat, que un autèntic èxit per part del Club de Córrer el Garbí, organitzador d'este campionat nacional de persones amb discapacitat per comunitats autònomes, i també va ser un èxit, com deia, de la quantitat de persones que van acudir, per una banda a veure l'event i per una altra també a participar, 120 atletes de tot el país. En quant a la classificació, primer classificat va ser la Comunitat de Madrid amb 142 punts. En segon lloc va quedar la Comunitat de Galícia amb 124 punts i en tercera posició va acabar Castilla i Lleó amb 72 punts. La única llàstima va ser que els atletes condecorats en els últims Jocs Olímpics, Jocs Paralímpics de la nostra ciutat, com són Quim López, Héctor Cabrera i Míriam Martínez, ningú dels tres va poder participar perquè els tres estan recuperant-se de sendes lesions i, per tant, van estar allí apoyant l'event, però no van poder disputar este campionat d'Espanya. El que anem a fer és sentir les paraules del president de la Federació Espanyola d'Esports de Persones amb Discapacitat Física. Sentim a Enrique Álvarez. Realmente estamos súper contentos del desarrollo de este campeonato. Se trata de poder canalizar el atletismo a través de las comunidades autónomas con este campeonato de comunidades autónomas que bueno, pues, pusimos en marcha hace unos años y que año tras año nos va permitiendo el disfrutar de gente nueva, gente que está entrenando cada semana en su club y que aquí, pues, defendiendo los colores de su comunidad, nos da muchísimas alegrías. Sobre todo muy contentos al final de la acogida que hemos tenido gracias al club local, que la verdad es que nos ha dado todas las facilidades para poder desarrollar este campeonato. I fins així el Fem Esport d'avui. Esperem que els hagi agradat este programa dedicat sobretot al raspall i a l'esport adaptat que s'ha disputat este cap de setmana. Demà tornarem amb més esport, sobretot amb la prèvia de tot el que ocorrerà este cap de setmana en el futbol i el bàsquet. Ha sigut un plaer estar amb vostès i els esperem demà així a Fem Esport. Fins demà.